Moltes emocions, molts somriures, moltes abraçades, que són el fruit de molts anys de carinyo, de patiment, d'alegries compartides, de disgustos també compartits, de moltes teràpies col·lectives com a llevantinistes, i en definitiva és un moment per al record. Probablement recordarem sempre esta vesprada. Vos puc assegurar que des de la penya, la unió, així serà. Gràcies per estar amb nosaltres, i en un marc tan bonic, jo crec que fa goig escoltar música. En concret, la cançó que ara fa 10 anys esta penya va escriure en el seu 60 aleshores aniversari com a tribut a tota l'afició llevantinista. Una gent humil. Classificació. Altres es baranyaven pel penal, però només els que eixien dormions sabien què vol dir ser el llevant. Havíem tingut amors impossibles, van créixer amb ferides del temps, però esta vida ens preserva. Semblant, ens ha infundit la reflexió i la inspiració per aquesta cançó. Són molts anys de patiment constant. Els nostres ulls es van pintar de blau de tant de mirar la mà. Blau que acompanyant un cor granota ens va esperonar a remuntar. Igual que aquells pescadors i cabradors havien fundat el nostre llevant. D'aquesta manera no mai vençut, l'equip és teu somiar un altre cop, que eres Lleida i Castelló, per no oblidar, abans d'Europa visitar. Som elevat, volem arribar, una gent humil, una gent humil, una gent. Un fort aplaudiment, moltíssimes gràcies. Amb vosaltres el president de la penya La Unió, Carlos Félix. Endavant. La grandesa d'un club, molt bona nit, Carlos. Bona nit. Està en la seva massa social, en la seva afició i també en el nexe amb el club. És per això que volem agrair la presència sempre habitual en els nostres actes de Paquito Fenollosa, el nostre president d'honor. Benvingut. Puja a l'escenari, Paquito. Sí. I al seu costat, la seva cap de comunicació, Purinaya, que també ens acompanya. I aquí agraïm també el magnífic tracte per part del club durant esta celebració del 70 aniversari. Gràcies, Puri, per acompanyar-nos. I gràcies a Paquito Fenollosa
per tota l'estima durant tants anys cap a la penya La Unió. Gràcies. Dime, moltes gràcies, fill. L'acompanyem. Sí. Espera, que també la signa. Moltíssimes gràcies per aquest detall que conservarem per a tota la vida en la penya La Unió. Gràcies. Un fort aplaudiment per a ells. I aprofitant esta trobada, volem reflexionar, volem fer una teràpia col·lectiva sobre el moment actual en què està el llevantinisme i també recordar el seu passat. És per això que hem organitzat, hem convocat una taula heterogènea on hi ha veus llevantinistes des de diferents àmbits, des de diferents maneres de ser. Trobem el coratge de Carlos Ayats, trobem el sentiment i l'amor per la història de Yolanda Damià i d'Emilio Nadal, i trobem també l'humor berlanguià, la catarsi de Paco Alonso. És un autèntic plaer escoltar els quatre i saber les seues reflexions sobre què significa ser llevantinista. Carlos Ayats, benvingut. Tot teu. Bueno. Vale. Carlos sempre comença sin tregua. Comença fort. No, res, el primer, abans de tot, donar-vos una felicitació molt gran a tota la gent de la penya La Unió, perquè heu fet un esforç increïble durant aquests anys per a mantenir una penya durant 70 anys. Jo crec que és una autèntica barbaritat. En aquests 70 anys n'hi ha hagut molt de temps de barro, no? O sigui, que té més mèrit. I jo crec que heu d'estar molt orgullosos. No? Ho comentem sempre que se reunim, això és dilluns, ara dimarts o quan és, de cada mes, però jo crec que sou història, tots porteu la vostra història dins del Llevant i crec que sou una penya espectacular i incomparable. O sigui que jo vull demanar, per a començar, un fort aplaudiment per a tota la gent de la penya La Unió. I després, contestant a tu pregunta, de que, a veure, per a mi ser del Llevant és com quan tu vols una persona, no? Quan tu vols una persona, de veres, dones una part de tu a aquesta persona. Li dones amor, li dones carinyo, li dones temps, li dones esforç, li dones diners, a vegades... I per a mi, ser del Llevant de veritat, perquè n'hi ha molta gent que parla, no? I jo crec que parla més gent dient que és del Llevant que veritablement ho és, no? Jo crec que ser del Llevant és esforçar-se pel Llevant, és cuidar el Llevant, és defendre el Llevant, és estar en el Llevant. I no només quan viatgem per Europa, perquè bueno, pues per a molts va ser un somni complit, va ser algo que no oblidarem mai, però també és de veres que per a mi ser del Llevant és estar en un partit de Copa contra el Barea, contra el Melilla. Ser del Llevant és estar quan venen Maldonades, quan la gent només fa que criticar-ho tot i tu tractes de ser constructiu, tractes d'ajudar. És anar contracorrent quan saps que te va costar, que molta gent te senyale o te diga coses. Jo crec que ser del Llevant és lluitar pel Llevant. I al final n'hi ha vegades que el que sembla el millor o el que la gent ve com que és el millor per al Llevant no ho és. I si tu saps que no ho és, has de defendre el teu punt de vista.
I per això jo crec que ser del Llevant és, en el meu cas, tractar de donar algo de mi pel Llevant. És aquesta sensació, no? Aquesta lluita i sobretot en moments com este, perquè vosaltres heu viscut tants moments al Llevant com jo o més, però cada 15 anys o cada 20 anys arriba un moment d'estos, no? De la ombra de la liquidació, de la desaparició, dels deutes inassumibles, i hem eixit sempre, i sempre eixim. Però el que cal fer és estar, i estar de veres, no dir, no, és que el Llevant només me dona disgustos, jo ja no vaig a l'estadi, jo ja no continuo en l'equip. No, quan cal estar és ara. I ara és, per això dia el que comentava de la penya, perquè 70 anys, en 70 anys, quantes vegades hem viscut moments com este? Pues uns quants, i continuo estant. O sigui, que jo crec que ser del Llevant és estar també quan venen maldonades, perquè si no, pues, n'hi ha molts equips per a triar, no? Encara que n'hi ha alguns que ara tampoc estan tan bé, no? Però per a mi ser del Llevant és una mostra de personalitat, és una mostra de caràcter, i per a mi ja si una persona és del Llevant, i més en situacions com a hores d'ara, per a mi ja és una persona que, en general, si és del Llevant de veres, val la pena. I això és, per a mi, ser del Llevant. Ser una persona que dona algo pel Llevant. Gustavo. A mi sempre m'ho poses complicat, eh? Perquè jo no sé, no tinc les paraules per a definir. Jo és, això... Ser del Llevant. És que realment sempre dic el mateix, però és que no m'ho plantege. Quan tu naixes, vols a ta mare, vols a ton pare, vols a la família, en teoria naixes en una ciutat, vols a la teua ciutat, en el meu cas el Cabanyal, tots sabeu que sóc del Cabanyal i m'he considerat més del Cabanyal que de València. M'agrada el mar Mediterrani perquè és on naixc. Entonces, sóc del Llevant? Pues sí. Per què? Pues no ho sé. És que va en mi ser del Llevant. És que jo en 4, 5 anys, en 6, en 7, era dinar, el diumenge era dinar, anar a comprar pastissos, dinar, ara no se'n fa sols i naps, agafar el trenet i anar al Llevant. Miguel, mon germà, igual, estem parlant dels anys en els que Llevant ni imaginaven jugar en primera divisió. Hem de recordar que avui me'l recordava mon germà, que dels 114 anys de Llevant Unió Esportiva, només 16 ha estat en primera i 46 crec que en segona divisió. La resta, és a dir, més anys dels que té, els anys que té esta penya, ha vist... Ha sigut un dels més nobles idealistes, veritat, president, que ha tingut el Llevant Unió Esportiva. Ja no diria la penya, diria el club en general. La seva utopia d'aconseguir signatures per aconseguir l'avinguda del Llevant Unió Esportiva, les seues investigacions sobre la Copa de la República, queden per a sempre en el anecdotari més orgullós dels penyistes que hem compartit amb ell tantes coses. I la seva lletra gòtica era digna de veure la forma com redactava cada acte de junta quan era secretari, deixant mostra, deixant testimoni de la seva manera de ser. A mi, aquesta lletra gòtica reflectia la seva disciplina, la seva ment enciclopèdica i també i sobretot el seu noble cor. Emiliano Álvarez, per favor, vine amb nosaltres. Gràcies per estar amb nosaltres, Emiliano. Bueno, jo vos vaig a contar l'últim de la història en mi del Llevant. Vosaltres sabeu que en Estats Units, en Ohio, juga un equip que porta l'uniforme del Llevant, que es diu Llevant Unió Esportiva, i que el capità i president
d'en Burrier Sanchís és rebesnet d'una gran personalitat en Estats Units i Canadà que així en València no el coneixien més que com tres persones. M'estic referint a Guastavino, el gran arquitecte que ha revolucionat l'arquitectura en tot el món. Jo vaig contactar amb ell a través de el teu company de Bosch, és la memòria. Juanjo Bosch, antic entrenador d'un filial i casat en Rosa Alcaina, filla també d'un del primer abanderat de Levant i de la delegació de Penyes en aquella època. Pues estos van contactar i me ho van dir a mi, també vaig contactar en aquella persona, va vindre a conèixer la terra dels seus abans passats i van fer amistat, li vaig ensenyar València, el vaig portar a veure a menjar una paella al Palmar, el vaig portar a sentir un concert de la meva coral, la coral de Foios, i me va contar lo del seu avant passat, un Guastavino. Resulta que este home vaig presentar a l'Ajuntament, ja farà 6 anys o 7, no, un informe demanant que tingueren una consideració, un detall en ell. Total, que fa, encara no fa 3 anys, li van inaugurar el gran monument que té en la plaça de la Reina, mirant a la catedral a la dreta, on pegava la volta al tramvia, que anava a juntar-se en l'altra via perquè passaven juntes baix del Micalet, pues allí estava la finca on vivia ell, on va néixer Guastavino, que se'n va anar de València en l'oposat. I allí va escalar, va entrar de, no sé, m'estic allargant molt, va entrar de botones d'ordenança, perquè com era arquitecte, en un gabinet d'arquitectura de Nova York, i allí va anar pujant de categoria total, que Nova York, que era un poble gran, el va convertir en la ciutat que és avui dia. Va fer les 6 estacions més grans del món. Va fer la església més gran del món, la catedral de Sant Patricio en Nova York. Va fer la biblioteca més gran del món, que està en una de les avingudes de Nova York, un grandíssim, etcètera, no pararia. I així el monument l'han fet en un arc així, que dius, això és una espada mora o què és? Pues no, senyor, ixa la forma de l'arc que ha inventat, que va inventar, i va aconseguir que els arcs dels viaductes pesaren la meitat, foren més ràpid de construir perquè se podia agarrar una grua i posar la peça, i tècnicament quan un arc sobrepassava la càrrega la repartien els altres, de manera que avui en dia en tot el món hi ha totes les autovies que es fan, per exemple anant a Madrid o per Albacete, i aquestes autovies tan llargues són les que ell va fer. Altra cosa que va inventar va ser una rajola, aixina, una tabó, que té per dalt una cúpula i per baix un clot i encaixen. Ixe atabó que el va fer on està ara la Casa de la Cultura de Vinalesa, que antes era una gran fàbrica de rajoles i que d'allí les portaven a Nova York, ixos atabons pesaven 5 vegades menys que és de la construcció. I a més tenien un joc que permetia que els gratacels oscil·len. És a dir, arriben a moure's fins a 7 metres per cada costat. Una barbaritat, una barbaritat. Quan hi ha un vendaval o quan hi ha un terremoto. I han fet, per exemple, en Japó,
En Japó ja no se fan edificis més que en això, perquè n'hi ha allí molts terremotos. Bueno, ja m'estic allargant molt. Gràcies per demostrar per què t'admirem i per què ens delecta cada vegada que t'escoltem parlar amb el teu coneixement enciclopèdic. Gràcies, Emiliano. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies. I perdó per el rotllo que hem acabat. Un plaer escoltar esta referència a Rafael Gustavino, un dels millors arquitectes valencians de la història. I el nostre següent homenatjat té una alçada comparable al seu amor pel Llevant Unió Esportiva, el mateix que li va dur a, no sé si abandonar, però sí, potser abandonar la seva gestoria per atendre les necessitats de qualsevol jove del filial al llarg de molts anys. Una tasca altruista que va fer com a delegat amb la complicitat d'Angelita. Ixa tasca jo crec que eleva la figura de Dionisio Montesinos al lloc dels nobles servidors històrics del Llevant Unió Esportiva. Endavant! President Carlos Félix, fes-li el lliurament, deixa'm l'escudíssima placa. A un Dionisio que, a més, és una figura estimada, apreciada dins de la penya, perquè, entre moltes altres coses, amb la seva ment matemàtica, resol cada Nadal els problemes de les gestions de la loteria. És a dir, que és un tot terreny absolut. Dionisio Montesinos, t'estimem. Un fort aplaudiment. Solamente gracias, que ya ves, hemos tenido bastante con Emiliano. Un abrazo. Gracias, Dionisio. Gracias, presidente. Y esta es la sorpresa que nos esperaba Gustavo. Por favor. Por favor. Oh. Gracias. Bueno, me guarde para mí. Gracias. Gracias. Gràcies. I amb vosaltres continuem amb les reflexions sobre què significa ser llevantinista amb la veu sempre serena, sempre ben documentada d'Emilio Nadal. Gràcies, Emilio. Bona vesprada. La veritat és que quan Carlos fa dos o tres setmanes me va dir que me convidaven a vindre ací a parlar de què és ser del Llevant, no? Jo vaig reflexionar al mateix moment, no? Què és ser del Llevant? La veritat és que no sabria dir-vos. A vegades tinc la percepció de que és entrar en una dimensió desconeguda i fascinant, perquè al voltant del Llevant te pot passar de tot, no? Venim d'on venim. Els últims partits, sí? de la temporada d'abans, no? Però jo més cal millor reflexionar sobre què és ser del Llevant, que a vegades també he pensat, perquè ni ma mare ni mon pare eren del Llevant i part de la meva família tampoc era del Llevant ni li agradava el futbol, i jo vaig ser futbolero i més que futbolero del Llevant. A vegades pensava que potser per la gràcia de Dios, no? me van dir, pues tu del Llevant, no ho sé, no? Però jo sí que he après moltes coses del Llevant, perquè és veritat que el Llevant sempre ha estat molt al voltant de la meva vida a tots els nivells, no? Últimament professionalment, des de fa uns anys, però al principi me passaven coses prou estranyes sempre al voltant del Llevant. Jo vaig contar-vos quatre o cinc anècdotes i després vos conté el que he après de tot això, no? Jo no me'n recorde massa d'aquesta història, però ma mare sempre que pot la conta. Pues jo tindria 7 o 8 anys, que va ser quan vaig començar a anar al Llevant. I jo visc a Godella. En Godella hi havia una geladeria prou famosa, és italiano. Tal. En aquell moment hi havia un jugador conegut del València. Jo no tenia ni, en aquell moment no sabia molt bé el que era ni el València, ni Xotos, ni Granotas. Ni... Jo era del Llevant, ja està. Jo estava allà amb ma mare i jo portava un baló, perquè sempre hi havia un baló, no? I aquell jugador
me va a cridar-me, me va a dir que me volia assignar el valor i jo li vaig preguntar que de qui equip era, me va dir que del València i jo li vaig dir que no, que jo ho agraïa, però que no, que jo era del Llevant tal, i que no volia que me assignara el valor, no? I aquesta història jo no me'n recordo massa bé, però ma mare sí que me la conta. No? Jo sempre després a ma mare li he dit que ma mare, jo tindria 7 o 8 anys, ella tindria 31 o 32 anys, ma mare amb 32 anys trencava les pedres, la veritat. I jo pensé que aquell jugador el que volia era entrar-li a ma mare, no? I jo era el que va passar per ahir, portava el valor i ell volia signar-me el valor i no me'l va signar. No? I, 2 o 3 anys després, va caure en les meves mans una samarreta, que no era blaugrana, però no n'hi havia cap distintiu del Llevant. No? Jo en aquell moment ja jugava al futbol, a Llengodella, en Rocafort, tal. Quan anava a jugar me la posava. I portava també un pantaló blau, uns calces també blaves i tal. I quan estaven jugant, tenia un entrenador que sempre, quan es dirigia a mi, no me deia el meu nom, me deia el del Barça. I jo, quan me deia el del Barça, pues jo no li feia cas, jo passava. I a vegades un dia m'ho va dir, però per què no? I jo li vaig dir, perquè jo no sóc del Barça, jo sóc del Llevant, no? No, perquè no me di, perquè has de fer aquesta associació, no? Pues jo era del Llevant i no volia, quan me di alguna cosa així, pues jo no li feia cas, no? En aquell moment, més o menys per aquest mateix moment, jo vaig cavilar i vaig pensar, si me fico un pantaló blanc, trencaré el tema del Barça, no? I nosaltres tenim un amic que era argentí i en aquell moment era prou exòtic, no? Perquè un amic argentí i va i me ve, o sigui, i ve un dia cara a mi i me diu, vos sos de San Lorenzo de Almagro, i jo me vaig quedar, San Lorenzo de Almagro, això és un equip de futbol, n'hi ha equips de futbol amb nom de Sant, San Lorenzo de Almagro, i resulta que San Lorenzo de Almagro portava el pantaló blanc, o sigui, que hasta ahí vas tindre, no, el tema del Llevant i del San Lorenzo de Almagro, no? Molts anys després en la facultat vas conèixer a Enrique Victòria, que tots sabeu que és la granota, és el nebot de Ramon Victòria. I la nostra primera vegada, ara treballem junts, però la nostra primera vegada jo vaig estar molt mal. No? Nosaltres fèiem teatre i en aquell moment i ell feia teatre molt més, ell és professional. No? I me'n recordo que estàvem en un recés i jo estava llegint prenent un cafè o no sé què, i estava llegint el Marca. Sí que me'n recordo que estava llegint el Marca. I crec que era la temporada 93-94, una cosa així, que potser tu estaves, José Luis, tu igual estaves en aquell equip, i era el moment que teníem la possibilitat de jugar la promoció i feia anys que no jugàvem la promoció. I ell va acostar-se a mi amb molt d'èmfasi i me va dir que jo era del Llevant. I jo li vaig enviar a ma mare. Li vaig dir que sí, que era del Llevant, però que me deixara, que no volia... Clar, ell me va dir després, hosti, jo sóc del Llevant, tal, i a partir d'ahir vam tindre una bona relació, no? I molt després de temps, per la meva vida, va creuar la Copa de l'Espanya Lliure, i ahir sí que vaig tindre una relació prou fascinant, no?, amb el tema aquest de la Copa, no? Què n'hi ha darrere tot això? No sé si és ser del Llevant o no, però sí que n'hi ha un aprenentatge, no? Jo crec que el caràcter que puc tindre, el mantindre una fe en les conviccions, el mantindre un caràcter, saber que n'hi ha minories, potser també la diversitat, no? Però són coses que jo he après una mica al voltant del Llevant, no? al voltant de la meua experiència vital, sempre al voltant del Llevant, no? Jo mai, quan estava en la facultat, jo estava estudiant història i mai pensava que podria treballar en el Llevant i porté ja 13 anys ahí treballant i abans treballant també en premsa. I sempre ha sigut algo molt, molt recurrent i que m'ha envoltat, no?, a lo que és la meua vida, no? No sé si això és l'espírit ixe, no?, de què és ser del Llevant, però sí que és veritat, ja ho va dir Camus fa molt de temps, no?, que hi va depres molt de la vida en el moment que jugava de porter. Jo crec que ara, a lo millor perquè ja estic en la cinquantena, no?, ja soy un cinquentón, i estic en ese punto, a lo millor filosofar sobre algun aspecte de la vida, no? Però cavile moltes vegades més que ser del Llevant, que puc dependre del Llevant, que me puc portar, no?, de tot aquest espai vital que jo, d'esta vida que he tingut sempre, per no sé per què, però sempre molt, molt lligada al Llevant, no? Jo sí que crec que som una mica, com diu la meva dona, cafres,
i que tenim un punt a vegades, tu parlaves de l'optimisme, jo crec que això és un aspecte que nosaltres hem de treballar. Jo crec que el llum que de l'adversitat, estar forjat en el llum que de l'adversitat està molt bé, però potser ja n'hi ha que deixar enrere, no? tota aquesta filosofia, i crec que n'hi ha que sempre mirar avant i mantindre aquest espírit de lo que és ser del Llevant i ser llevantinista, no? Jo volia també felicitar a la penya perquè 70 anys al voltant del Llevant són molt, a lo millor n'hi ha que multiplicar per dos o per tres. Nosaltres sí que és veritat que en el àrea de patrimoni que estem treballant tota la història del club sí que tenim documentació i sorgís la penya pues, al voltant dels anys 50, està per ahir, ja n'hi ha bona documentació. Si podeu, no sé si voleu algun dia venir allà i veure-la, no n'hi ha cap problema, vindre i veure-la, no n'hi ha cap problema. I bueno, jo més que a lo millor reflexionar sobre què és ser de Llevant, pues serà una mica reflexionar sobre lo que el meu aprenentatge de la vida al voltant del Llevant. Gràcies Emilio, gràcies Paco, gràcies Yolanda, gràcies Carlos. Fins ací este acte central commemoratiu del 70 aniversari de la penya de Gana del Llevant Unió Esportiva de la penya La Unió. I ara demane la presència, és moment de la invasió de l'escenari de tots els membres de la penya de la Unió. Endavant, per a una foto final. Ja hi havia més gent a l'escenari que al públic i ara definitivament fem aquesta experiència pionera que hi hagi molta més gent a l'escenari que al públic. Però és que això és l'esperit de la penya La Unió. Una gent humil, unida i feliç. Gràcies a tots. Falta el fotògraf. Gràcies a tots. Llarga vida a la penya La Unió. Llarga vida al Llevant Unió Esportiva. Bona nit.